més ennigulats, sobretot a Menorca, i també amb aquesta entrada de vent de component nord que fa que la temperatura es mantingui lleugerament més baixa a Menorca, en torn dels 16 a 18 graus. En canvi, a punts de Mallorca i també de les Pitiuses, entre els 20 i els 24 graus, fins i tot en alguns casos. Anem a veure aquestes fotografies, imatges en aquest cas. Les primeres són d'ahir, del port de Sóller, ahir cap vespre, que va ser especialment càlid, amb 24 graus, fins i tot superiors, amb aquest efecte fogony, amb aquest vent del sud que arribava moderat i també realment calent a la vall de Sóller. A Menorca, entre 18 i 19 graus de màxima ahir, i amb aquesta posta de sol que era ben colorida per la presència de núvols alts, posta de sol que ja mostràvem i que avui l'acabàvem de mostrar. En aquest cas, ja veiem imatges de la sortida de sol d'avui, des de Magaluf, o també Cala Millor. No gaire fred el dematí de prep, però sí que amb un ambient un poquet més ventós, que fins i tot arribava en cops de 40 km per hora. Ja veiem que el dia, sobretot, teníem presència de nuvolades altes, també a primeres hores del dematí, cap al nord de Mallorca tenim el cel més tapat. Després s'ha destapat momentàniament i ara tornem a tenir núvols que són més presents, sobretot com comentàvem, cap al nord de les illes. I precisament veurem aquestes ennigulades que tenen a Menorca. Fa una estona eren un poquet més abundants, ara tenim estones de ressol, 16 graus que tenen a Ciutadella amb aquest vent de gregal. Anem a conèixer més indrets, en aquest cas anem cap a les Pitiuses, a Sant Rafael, aquí domina més l'ambient assolellat, si tot també pinzellades d'ennigulades altes, 21 graus cap a l'interior de l'illa, però 24 cap al nord. I anem ja, en aquest cas, cap a Mallorca, coneguem dades de la Serra de Tramuntana, 11 graus, el vent aquí és de mestral, i fa una estona vam vessar aquestes ennigulades baixes cap a la muntanya, cap a la part de terra de la muntanya, vaja, eren imatges espectaculars. Si no hi ha res nou, al vespre mostrem també imatges, en aquest cas d'aquest efecte d'aquestes ennigulades que se podien veure al castell de l'Aro. Coneguem més dades, en aquest cas ara ja anem cap al port de la Savina, 20 graus de temperatura, un poquet d'oratge aquí que és moderat, aquest oratge de ponent continuarà encara moderat avui cap vespre i també demà tindrem aquest vent insistent, sobretot a Eivissa i també a Formentera. Temperatures mínimes que han pujat respecte ahir arreu de les illes, si teníem aquests valors de temperatura bàsicament concentrats tots entre els 12-14 graus de temperatura, 11 en el cas de Cala Emporter, 13 en el Sant Migjorn Gran, 13 també en el cas d'Alcúdia, 14 a Sant Francesc, o 15 fins i tot a Eivissa Vila, i és que han tingut aquest cel ennigulat per la presència d'aquestes ennigulades altes i també aquest vent que feia que la temperatura no baixés com ahir. Precisament els veiem també en aquestes ennigulades, aquest front bastant desgastat que hi deixava precipitacions a punts de Galícia, aquí sobretot el que deixa és el cel més tapat al nord de Mallorca i preferentment a Menorca. Què passarà les pròximes hores? Aquest front ens passarà, per demà ja serà ben en fora, serà cap a la banda d'Itàlia, el cap vespre tornarà a arribar aquest núvol, aquest front fred, volien dir, que deixarà més ennigulat, sobretot a partir del cap vespre. Sí, per tant, previsió, avui hora baixa, el que hem de parlar és sobretot d'aquest vent en cops moderats cap a punt de les Pitiuses, també de Mallorca, aquest vent encara que continuarà sobretot de migjorn i també de llebeig, presència de ennigulades altes. Cap al nord, amb de l'arxipèlag, aquest gregal mantindrà la temperatura a ratxa en moltes àrees de Maró cap al nord de les illes. En principi, en conjunt, aquest vent serà bastant fluix i també podrien tenir qualque ennigulada cap a l'interior de Mallorca com a conseqüència d'aquest topament, d'aquesta convergència de vents. Per demà parlaríem d'un ambient també assolellat, però amb presència d'ennigulades altes, sobretot a darreres hores del dia, en el cas d'Eivissa i a Formentera. La temperatura no canviarà gaire, tornarem a parlar de temperatures màximes de 22-23 graus, allà on faci més calor, i el que se notarà més demà a Eivissa i Formentera serà aquest vent de llebeig que serà moderat, tant el dematí com també el cap vespre, amb camp màxims de 40-45 km per hora. Per tant, això farà que demà estigui un poquet alterada cap a Eivissa i també a Formentera. A Mallorca parlarem també d'un dematí de prest amb pocs núvols, sí que el cap vespre serà més abundants. Com ha passat avui, se podrien formar novament qualque banc de boira i també parlaríem d'aquest vent que serien camp moderats a bona part del ponent i
sud de Mallorca. La temperatura, com comentàvem, no canviarà, amb màxima s'entorn dels 22 a 23 graus. Sí que segurament les mínimes d'aquesta pròxima matinada cap a l'interior de l'illa podrien ser més baixes, i si avui parlàvem d'aquests termòmetres entorn dels 12 graus, demà podrien arribar a mínimes de 7 a 8. I a Menorca també parlaríem de l'arribada d'aquest front, d'aquestes ennegolades altes a partir del capvespre. El vent també seria en qualque cop moderat, també se compondria ja, el vent ja seria de component oest, bàsicament amb de llevaig, presència de ennegolades altes, temperatures de 17 a 18 graus. Situació marítima encapçalada per aquest vent, que seria de llevaig, en cops moderat de força 2 a 4, això faria que tinguem àrees de maró per tot i fins i tot qualque rodal de forta maró en torn d'Eivissa, per tant, amb ones que podrien superar el metre i mig d'altura. Aquesta setmana, per ser que mitjan setmana serà càlida, farà calor i fins i tot basca. Preferentment dimecres seria un dia càlid. Atenció, perquè seria la primera arribada d'aire calent i això podria fer que tinguéssim boires a dins la mà que de manera momentània tocassin la costa cap a punts de les Pitiuses també del sud de Mallorca. Però tant dimarts com també dimecres, caloreta, sobretot dimecres podríem arribar i fins i tot superar aquests 26-27 graus. Per tant, calor ja que arribaria aquí a les illes. Dijous, més ennegolades, dijous a vespre podria ploure i fins i tot a partir entre dijous a vespre i també divendres baixaria de manera destacable la temperatura, però fins aleshores el que parlaríem és aquest protagonisme de les altes temperatures que sobretot se notarà a partir de dimarts i també dimecres. Que vagi bé. Adeu.